Barcelona és una ciutat on el 20% de la població té més de 65 anys i una quarta part d'aquesta viu sola. El risc d'aïllament i d'exclusió social i relacional d'aquestes persones grans ha estat el que ha impulsat el naixement del projecte Radars, que va sorgir al barri de Camp d'en Grassot i que actualment és un projecte en presència a una bona part de la ciutat de Barcelona. L'objectiu de Radars és poder garantir el benestar de les persones grans que viuen soles i abordar la solitud no volguda a fi de pal·liar-ne les causes i les conseqüències negatives que té sobre la seva salut. Tot això es vol aconseguir a partir del treball conjunt entre els serveis socials i el teixit social del seu entorn. Veïns, comerciants, persones voluntàries i entitats i serveis vinculats al barri. La implicació de tots aquests agents es fa mitjançant la taula d'entitats, que funciona com un espai de debat al voltant de les estratègies i de les accions que es duran a terme en el marc del projecte. A la taula d'entitats ens reunim aproximadament 4 o 5 cops l'any. No hi ha un calendari ferm programat, sinó que a cada reunió es discuteixen els temes i es fan propostes per a la següent reunió. Aleshores, els temes que es tracten és bàsicament donar difusió a aquest projecte, des de diferents maneres, de com fer-ho, a on fer-ho, quan fer-ho. Radars vol i necessita implicar el teixit de tot el barri, així que la participació de les botigues i de les farmàcies és prioritària. Voluntàries com la Maria i l'Anna s'encarreguen de fer conèixer el projecte als comerços i de captar-los com a radars. Som unes voluntàries de comerços i el que nosaltres tenim que fer és visitar comerç per comerç d'aquesta zona i comunicar el que porta la botiga, tal si és la dueña com si és una dependenta, si es vol participar en Radars. Llavors li expliquem el projecte, que és ella com persona que està en una botiga i li entra molta gent, que vigili una miqueta o controli les persones que li entren, si per exemple veu que està perdent facultats, si aquesta persona en aquell moment no va molt ben arreglada, si està perdent una mica la memòria. De fet, les botigues ja feien de radars antigament també. Només que ara el projecte en si, com que està ben organitzat, doncs els botiguers tenen i saben on d'acudir en cas que se'ls presenti un cas en aquesta situació. Una de les vies de detecció i difusió del projecte Radars és el porta a porta veïnal, una tasca que du a terme un grup de voluntaris de la Creu Roja, la majoria més grans de 65 anys, i que té 2 objectius. El primer és captar radars. L'altre objectiu del porta a porta és identificar possibles usuaris a través d'un qüestionari sobre el seu estat de salut i, si volen ser usuaris de radars, se'ls ofereix rebre un seguiment telefònic i la possibilitat de participar en diferents activitats del seu barri. Les persones detectades com a usuàries són valorades pels serveis socials, que intervenen conjuntament amb Salut i la xarxa del barri i passen a formar part de la plataforma de seguiment telefònic. Sí, miri, soc Marta, surto del projecte Radars de l'Ajuntament de Barcelona, que sap que els truquem de tant en tant, els fem com estan. Un dels principals avantatges de Radars és que busca la participació activa del principal col·lectiu beneficiari, les persones grans, que s'impliquen com a voluntàries, ja sigui a títol individual o a través de les entitats en les quals pertanyen. La vida activa que comporta el voluntariat té un impacte molt positiu en la qualitat de vida de les persones grans. Doncs a mi sempre m'havia agradat també fer un voluntariat i vaig pensar que aquesta era una oportunitat i verdaderament recompensa molt perquè te trobes amb gent que té necessitats, que està sola i que té ganes de parlar i si tu escoltes, això reconforta molt. La veritat és que jo crec que ens aporta més a nosaltres que quasi a les persones a les que truquem. Que són molt carinyosos i clar, doncs et sents bé de fer una cosa que saps que és vàlida, que pots ajudar a la gent. Jo, veritablement, és una cosa, això del voluntariat, que mai m'hagués pensat el que significava. Per mi, una cosa així, no?
i veritablement sí, ara ho he provat i he dit, bueno, això és fantàstic. M'aporta a poder ajudar els altres, que això per mi és molt important. No sé, això m'aporta això. Sempre he intentat fer-ho, no sé si ho he lograt, però ho intento. En surts molt satisfet perquè veus que les persones amb les que contactes queden agraïdes i són persones que ho necessiten, i a més és que fas un bé a la ciutat, o sigui, humanitzes la ciutat, en posant en contacte uns amb els altres, com si fóssim un poble.